El Club Natació Banyoles acaba la temporada de bany aquest cap de setmana. Aquest diumenge serà l'últim dia que s'obrin les tardes, de manera que a partir de dilluns la zona de bany ja no estarà disponible. Sí que es mantindrà descoberta la piscina exterior fins a final de mes, però els horaris canviaran també a partir de dilluns. Així doncs, des de la setmana vinent, l'horari serà de 9 del matí a 1 del migdia i de 4 de la tarda a 9 del vespre de dilluns a dissabte. Pel que fa a la caseta de fusta, la temporada s'allargarà encara uns dies més i es podrà anar fins al 20 de setembre, de les 11 del matí a les 7 de la tarda. Per la seva banda, les piscines municipals de la comarca, les de Cornellà del Terri, Fontcoberta i Porqueres, van acomiadar l'estiu el passat 30 d'agost. A Porqueres, però, aquest cap de setmana passat van acabar de tancar la temporada amb un sopar, ja que el cap de setmana anterior havia plogut i es va haver de suspendre. El regidor d'Esports de Porqueres, Narcís Vidal, ha fet balanç de la temporada. Tot i el dèficit d'usuaris i ingressos que hi ha hagut, s'ha pogut completar amb normalitat els dos mesos d'estiu. Afortunadament, tota la temporada de piscina l'hem pogut fer. Evidentment, podríem dir el risc d'uns preus tan populars fa, per una banda, en positiu que pugui venir gent que altres anys no vindria, però, per altra banda, també hem tingut algun problema de comportament que hem hagut d'anar controlant, no? Però dins de tot, doncs, no hi ha cap problema. No hem superat o no hem arribat mai al límit d'aforament que havíem previst, 248 persones. Per tant, en aquest sentit, bé, evidentment molta menys gent, evidentment, doncs, econòmicament un dèficit, però els serveis municipals o les instal·lacions municipals són per obrir-les, si es pot, i és el que han fet amb la piscina, independentment, doncs, de que no hagin pogut tenir abonats, que sempre era el que permetia, doncs, arribar a final de temporada, doncs, si no amb guanys, com a mínim equilibrant les despeses que suposa la piscina. Per cloure la temporada, a Porqueres es va fer un sopar popular que es va cloure amb el concert del grup local Sound on Band. A Fontcoberta també havien de fer activitats per cloure la temporada de bany, però van decidir suspendre-la degut a les noves mesures aplicades pel govern de la Generalitat, aquell pla per reduir els contagis i la transmissió de la Covid-19.